En vertical, horitzontal, no? Com a mínim, 16.000 docents i treballadors i treballadores de l'ensenyament han fet vaga avui. Un agraïment a totes les docents, lluitadores, a totes les treballadores de l'ensenyament, lluitadores que no s'han quedat a les aules i que han omplert els carrers de Barcelona i d'altres ciutats de Catalunya. El pressupost d'educació hauria de ser del 6% del producte interior brut. Això són més de 15.000 milions d'euros. De moment no en gasten ni 5.000. Les demandes que fem a la plataforma no arriben a 200 milions. Si no ho fan és perquè no els hi don la gana, per falta de voluntat política. Que es deixin de discursos i que es gastin les peles amb el que la gent necessita, amb els serveis públics, amb educació, sanitat i amb l'administració. Hi ha coses que no costen diners. Un 40% d'interinatge. No hi ha un accés diferenciat per interins i interines. És possible que amb les oposicions es quedin fora moltes persones de l'ensenyament, gent que té la vida muntada. Demanem la consolidació del professorat interí i un accés directe, un accés diferenciat. Derogar el decret de plantilles tampoc costa diners. Amb això estan generant un professorat mesell, submís i pilota que va cada juny a les direccions a veure si els hi renova la feina. Així no podem educar els infants. Si els infants veuen que el professorat és mesell, sortiran mesells. I és el que volen, que surtin alumnat mesell, que no munti referèndums, que no munti vagues, que no munti sindicats. Gràcies i endavant amb la lluita!